Noigo, el detén de Petronila, en què el puc ajudar? Sí, bon dia, mirau. A la factura d'aquest mes hi ha unes telefonades a Hong Kong que jo no he fet. Me pot donar el seu nom, per favor? Sí, Damià. Damià, no me surt. M'haurà de donar el seu apellido. Apellido. Perdoneu, senyoreta. El meu llinatge és llengua. Llengua. Tampoc no me surt. Me pot donar el seu número de carnet d'identitat? Identitat en té final. Sí, mirau, és 428 62... Lletra? R. R de raro. No, de rar, no, de ruca. Miri, senyor, jo no el puc ajudar si no me dona tots els datos. Datos. Perdoneu, senyoreta, em podeu posar amb el vostre superior? Ui, no, això no podrà ser, perquè avui aquí no n'hi ha cap de jefe. Jefe! No ho puc suportar. Per defensar els pronoms febles i fomentar el bon ús del català, el capità Llengua heu de cridar. En català no hi ha jefes, sinó caps. I no són datos, són dades. Oh, que me faltava. Un senyor maies dins el meu despatxo. Que manca d'espadàs. Antes que me facin vestir a mi d'enfermera. Sí? Bocafont, estic completament indignada. Me vaig comprar la vostra darrera terminal de telèfon mòbil d'última generació i vaig prement botons i no veig la funció de posar-lo en llengua catalana. És ignominiós. Exigesc, senyors de Bocafont, un canvi o una compensació... Bocafont? No oigo. No oye! Ni els operadors parlen la llengua que s'hauria de parlar. Quin retrocés! Així va a la nostra terra. Això és realment indignant. Per culpa de persones com vos, la llengua se va perdent. I això no pot ser. D'aquestes maneres, canviaré de companyia per esmatir.